empezamos a vivir la vida para mostrarla, no para disfrutarla. Ese es el pantano narcisista en el que las redes nos metieron y del que, curiosamente, no queremos salir. Faré una breu intervenció de 15-20 minutets, vale? Llavors després passarem a preguntes, si algú vol vindre a veure més de prop de l'ocasió, vale? I també m'explicareu a veure com us ha semblat. Infinit scroll vol dir lliscar, llavors pots lliscar infinitament, vale? Llavors, a nivell d'aquest concepte, almenys a mi, a nivell teòric, em va servir a crear tot el tema de la música cíclica, els patrons, els loops, o sigui, les repeticions. Amb la música, a part de reflexionar sobre el nostre entorn, també, òbviament, la podem fer servir per expressar els nostres sentiments, no? De tristesa, felicitat, vale? I cuines, fer unes grans lletres. Vale? Amb la música sempre estem expressant cosetes. Vale? Si ho fem és perquè la gent ens escolti i ens volem comunicar. A mi m'agrada l'electrònica, el techno, Molt bé. el reggaeton. Molt bé. L'electrònica m'agrada David Guetta. Molt bé. David Guetta. El techno, Salvatore Ganacci. Molt bé. I de reggaeton, pues, A mi m'agrada molt Bad Bunny, per exemple, de reggaeton, m'agrada Zetangana, m'agrada molt. I a vosaltres que us agrada l'electrònica us ha molat més o menys o què? Sí? Vale, doncs supercontent. A nivell d'infraestructura teniu alguna pregunta? Sabeu el que és tot, una mica? No. Vale, això és una loopejadora que es diu, o sigui que puc fer loops a partir d'aquí, puc repetir el que està sonant. Vale? Aquí tinc tots els sons, vale? Com si fos una biblioteca, i els vaig traient. Vale? O sigui, bàsicament, tots els sons i aquí els disparo, els tinc muntats. Vale? I faig cosetes que prèviament he gravat. Vale? Bàsicament és un ordinador, com si fos un banc de sons que tinc allà. Canya.